Hola, sóc Maria Pilar Guitart. Amb aquest relat, que no és un conte però sí de Nadal, vull que la gent sàpiga l'autèntica tradició catalana de com passaven els Nadals els nostres avantpassats, de fa 2 segles i més, i que algunes famílies, com la meva, encara conservem. Doncs es van passant de generació en generació. I encara que les meves filles se la saben de memòria, m'agradaria que la gent vinguda de fora també la sapigués. Doncs s'han importat moltes costums forànies, com Santa Claus, l'arbre de Nadal, etc. Tot començava per Santa Llúcia, el dia 13 de desembre. Totes les llars es començava a donar de menjar al tió. Es muntaven els pessebres i a la plaça de la Catedral de Barcelona es muntaven les paradetes on podies trobar tot el que te faltava per acabar el pessebre. I la figura que no podria faltar a cap pessebre de les famílies catalanes era, és i serà el caganer. Tradicionalment, a Catalunya, mai s'ha celebrat la nit bona. La tradició era sopar, lleugerament, per anar a la missa del gall, encara que segons a quines zones de Catalunya es feia cagar el tió abans d'anar a la missa. I a altres zones encara es fa cagar el dia de Nadal. I cagar llaminadures. Mentre anàvem a la missa del gall, l'escudella i cardolla s'anava fent ben a poc a la llar de foc durant tota la nit. El dia de Nadal, tota la família seia al voltant de la taula, que estava a la mateixa cuina, per aprofitar l'escalfor de la llar de foc. A la taula hi havia de tot, l'escudella, cardolla i dolços de tota mena, algo semblant al torró d'avui en dia, junt amb el boix, que també penjaven a les portes d'entrada a la casa. Amb el que sobrava de la cardolla es feien els canelons, tradicionals del dia de Sant Esteve. Aquestes són les tradicions catalanes, que famílies com la meva encara conservem. També és veritat que s'han afegit forànies, com l'arbre de Nadal, però me'n recordo de ben petita en llevar-me ben d'hora amb el meu germà per veure quan faltava perquè els reis d'Orient arribessin al naixement, perquè era el dia que rebíem els regals. I era que la meva mare o la iaia els movien cada nit. Santa innocència, que única que és. Des d'aquí vull agrair a la meva iaia per haver-la seguit conservant, a la resta de la meva família per seguir-la conservant, estant jo aquí. Doncs era jo la que ho feia. I us vull desitjar moltes bones festes, esperant que les properes podem estar junts. Us estimo molt, però encara us renyero més.